El regal del seu 13è aniversari va ser un curs d'iniciació al horseball, al bàsquet a cavall. Un any després ja tenia un equip competint a la Lliga Catalana. Aquesta temporada la Federació Internacional de Horseball l'ha considerat un dels 5 millors jugadors del món d'aquesta disciplina. Clar, el que em va enganxar a mi en aquell moment tampoc és usat, saps? Jo el que veig ara com a entrenador, els nanos que s'enganxen, és que és un esport, vull dir, que sobretot amb els nens, el que els agrada muntar a cavall, que a vegades l'equitació és un esport molt individual, el que veus ara és que és un esport d'equip, saps? Que els nens, vull dir, des de petits sempre els agrada jugar amb equip, veus que és un esport d'equip, hi ha el cavall, hi ha la pilota, i a part serveix molt per, com per educar els nens, vull dir que no només és, jo què sé, quan van a jugar a futbol, la pilota, quan acabes, guardes la pilota i ja està, aquí tens el cuidado i la responsabilitat d'un animal, saps? Vull dir que també els hi fa ser una mica responsables i coherents, amb que han de cuidar algú més que els ajuda a jugar un esport que ells volen jugar. És un binomi, vull dir, al final, si el cavall o el poni no el cuides, tampoc et dones resultats. Saps? Vull dir, són una mica les teves cames. El Club d'Equitació Esportiva Cardedeu ha participat en 6 de les 7 edicions de la final europea amb 2 ors, 2 plates, 1 bronze i una quarta plaça. Aquest palmarès, que es completa amb 6 campionats d'Espanya i 2 del món, el converteix en el club que més èxits ha aconseguit en la història dels clubs de horseball. Això ve valorat de llarg de 5 o 6 anys enrere, de les estadístiques, diguem, de des de l'equip que ha anat més cops al campionat d'Europa, de tota Europa. És l'equip que, dintre que ha anat més cops, ha aconseguit dos medalles d'or. Vull dir, tot això té una puntuació dintre la federació i per això ens van valorar el millor equip del món. Fica-li el cul. Fica-li el cul. Amb una mà. Ara, veus com trota ràpid? Amb un cercle aquí. Som-hi. A banda de jugador, en Miquel és entrenador dels 8 equips de diferents categories que hi ha a Cardedeu i treballa especialment per forjar les bases dels equips infantils, els que han de donar continuïtat a aquest esport en el futur. Val que sigui un esport que els nens puguin jugar i sembli un esport molt masculí, perquè tu el veus i dius, ostres, és un esport molt masculí, perquè hi ha molt contacte. Si veus el horseball base, tot el que puja, poder hi ha 8 a 2 nenes. 8 nenes i 2 nens. Saps? Hi ha moltes més noies que nens. Perquè a mi l'únic que m'agrada és divertir-me, no sempre guanyar. El que importa del horseball és divertir-se, no guanyar. A vegades potser es queden una mica avorrits de només de muntar poni. Quan poses poni i a sobre una pilota, un equip i competició, ja els encantes, ho passen superbé. Aixequen el cul. Aixequen el cul. I mirant-me. Comencem el pas fins allà i tornem, vale? Com més base hi hagi de jugadors, és millor perquè com, si comencen de petits tenen molta més tècnica de grans, a més els nens són com esponges, aprenen superràpid. La Laia, a banda d'ajudant d'entrenadora de l'equip infantil, és també jugadora de l'equip sènior femení. Bueno, primer de tot, el horseball t'han d'agradar molt els cavalls, vull dir, sí, perquè és molt sacrificat, sobretot quan ja ets més gran. Els petits és més potser un joc, pot ser un extraescolar, però quan ets gran tens la responsabilitat d'un cavall, que és com una persona, que ha de sortir cada dia, de muscular, té lesions, has de ser superconscient. Però si t'agraden els cavalls, t'agrada estar en un equip i ser company de tothom, passar-t'ho bé, és un molt bon esport per divertir-se també. I a Catalunya hi ha un bon nivell competitiu? Aquí a Catalunya, no és perquè sigui català, però jo crec que és on hi ha el millor nivell. Hi ha França, que està dalt de tot, perquè també fa molts anys que s'hi juga, hi ha molts equips, hi ha molta afició, però el pròxim, i allà trepitjant els talons, vull dir, aquest any en el Campionat del Món, amb la selecció espanyola, vull dir, vam arribar a l'empat, a la final, i vam haver de fer gol d'or. Vull dir que estem allà. L'únic equip que ha guanyat a França alguna vegada som nosaltres. Vull dir que és aquí a Catalunya. La selecció espanyola són tots catalans.
El que està clar és que en 10 anys a Catalunya s'ha aconseguit, malgrat que sigui un esport costós econòmicament de practicar, passar de cap a 80 equips en 20 clubs típica diferents en competició.